Som a la finca Ferriol, al barri de la Bleda, al municipi de Sant Martí Sarroca, a l'Alt Penedès. Diuen que aquesta finca, que és gran i extensa, ja temps enrere tenia jornalers, mossos de quadre i tenia fins i tot servei a la casa, cosa que volia dir que tot anava molt bé. D'entre el servei de la casa hi havia una noia que se n'encarregava de tota la intendència de la cuina. Era la darrera d'anar a dormir i la primera cada dia en llevar-se. Per què? Doncs perquè abans d'anar a dormir ho deixava tot net i polit i preparat per l'endemà a l'hora d'esmorzar. I conten que un matí, quan va baixar a dormir, perquè ella dormia a les golfes, va trobar que la cuina estava tota potes en l'aire, que algú havia vingut i fins i tot havia buidat el rebost de cor que vols. Què havia passat allà? Ella no va dir res als amos, però allò es va succeir i es va repetir 1, 2, 3 i 5 vegades. I al final va resoldre que s'amagarien en algun punt al voltant de la cuina per saber qui venia a manllevar tots els aliments i a deixar-ho tot tan brut. I qui va aparèixer aquella nit? Doncs una colla de bandolers, una colla d'homenots fornits, grossos, amb coltells, amb pistolots, van menjar tot el que van voler i ella es va espaordir de tal manera que se'n va anar tan silenciosament com va poder, fins dalt a l'habitació per amagar-se. Però la van sentir. Van agafar les armes, van començar a sentir tot el reguitzell de sons que ella anava deixant darrere seu i van pujar cap dalt a les golfes. La noia s'havia amagat dins el llit, fent veure que dormia, però de fet estava tan garrativada de por i tan pàl·lida que semblava difunta. Els bandolers van obrir la porta. Van entrar. Ella ni respirava. I quan la van veure allà, estirada d'aquella manera, es van pensar que era morta de veritat, però van voler-ho comprovar. Van agafar una espelma, en van encendre el ble i li van tirar una petita gota de cera a la galta dreta. No va cridar, no va xisclar, ni es va moure. Es van pensar que era morta de veritat i se'n van anar tranquil·lament pensant que res no els hauria de passar. Quan van ser fora, la noia, però, se'n va anar a buscar els amos i van decidir que posarien guàrdia per tota la casa perquè allò no tornés a succeir mai més. I tal qual. Els bandolers no van aparèixer més en aquella casa, aquí, en aquesta casa, a Ferriol. Però diuen que al cap dels anys, aquí baix al torrent, una colla de pagesos estaven treballant i van trobar, rere unes bardisses, un túnel amagat. I van entrar i se'n van adonar que aquest túnel portava fins aquí, fins a Ferriol. Però no van dir res d'aquella troballa, i sabeu per què? Perquè es veu que al llarg del túnel hi havia tot de diners amagats, en bosses, en sacs, en tupins, que segurament era tot allò que havien manllevat i robat aquells lladregots que per qualsevol raó no havien tornat a cercar-ho. El cas és que arran d'aquell incident, algunes masies d'aquí a la Bleda van créixer i van comprar terres i es van fer senyors com Déu mana. Ara bé, això no és el que ens interessa. Sabeu què li va passar a la minyona? Doncs es veu que totes les seves generacions posteriors, tots els fills i nets i els rebesnets que va tenir, quan tenien por, els sortia una taqueta a la galta dreta, que era segurament una reminiscència d'aquella gota de cera. I és que això, sí, això també és el Penedès.